Jo volia jugar en el de la ciutat. No, la ciutat... Aquest és més xulo, ja ho veuràs. Però hauràs d'aprendre a fer servir les tecles, eh? Quina esquina? Quina esquina? Ara ho veuràs. A veure si t'agrada aquest joc. Què és això? És un joc superxulo. Ja veuràs, apreta el botó a l'espai. Ara apreta aquest. Es mou amb això. Sí, ara a veure si ens en surt, perquè has de fer servir diverses tecles. Amb aquestes tecles fas córrer el temps i amb aquestes fas moure el menú. I després has de fer servir l'espai per saltar i alguna altra que no vull dir. Saps com va? Espantada. No, bueno, no sé, hi ha algun respon per mullar-te, però em sembla que així és molt com. Has d'anar endavant, més o menys. Crec que has d'anar... Sí, mira, amb l'espai salta, això. Ai, puc saltar això? Salta! Mira, posa la mà aquí. Aquesta mà la podem servir per saltar. I amb aquesta, camines i saltes a la vegada. Sí, però la manera, la manera. La cosa que tenim una manera. Una manera. Una manera. Mira, el que pot fer és per caminar i saltar a la vegada, si no... La millor manera és per fer el disc. El que és que ets, el que és d'aquí, el que és el que és per fer endavant. Fes-ho com a tot de fer-ho, eh? Has de moure el temps. Mira, para't un segon. Això mous el temps. Mira, veus què passa amb les abelles? Les abelles es poden agafar i pots belluar-te, pots moure't amb les abelles. Pots caminar on va aquesta abella. Mira, veus que hi ha un tubo i hem d'arribar fins al tubo. Aquest túnel. Crec que hem d'arribar fins al túnel. Com? Agafant-nos de la vella. No sé com es fa. Veus? Jo crec que és massa gran, veus? No pots... No s'arriba nedant. No, no, no.
Sí, aquesta era la idea, però... Ha d'aparèixer. Jo crec que m'has estat sentint en algun lloc. I ara des d'aquí, bellugues l'arenya, si et col·loqui allà on la necessites. I ara, com... Amb l'alt, s'agafa l'arenya. Seguit. T'has de posar. Papa.
Okay.
Aquí no, no pots... No hi ha una... alguna cosa, un... una vella o alguna cosa que s'ha I pel túnel? I pel túnel et porta algun lloc? I... no hi ha cap bitxo? Thank you.
que hem de saltar fins a l'altra vella. Espera, això és complicat, eh? Mira, va. Thank you.